moltes gràcies. Molt contenta d'estar aquí amb tota aquesta gent i potent que sou com a panelistes, i no puc veure's a tots els assistents, però segur que també. Us comparteixo la meva presentació, que, com sabeu, la UOC és una universitat online i el que em basaré és en una sèrie de lliçons apreses en un seminari internacional. Acabo de penjar en el xat un vídeo a YouTube, que si després queden 3 minuts el projectem per tothom i si no el podeu veure després tots, de com s'estudia la UOC. Però bàsicament és aquesta idea que teniu ara en pantalla. L'activitat de l'estudiant és la part principal, és a dir, la UOC quan va començar, per necessitat o per virtut, perquè no tenia cap altra opció perquè naixia a internet, no es va poder fer la pregunta de què necessita el professor perquè l'estudiant aprengui, o què necessita explicar el professor perquè l'estudiant aprengui, sinó al revés, des de l'estudiant. Què necessita l'estudiant per adquirir determinades competències. I així és com el professor o tot l'equip docent, si voleu dir-ho així, és un dels elements, però no només. Els recursos d'aprenentatge, ara ho deia molt bé la Belén, són claus i necessiten molta preparació i molt ben estudiat, i per altra banda hi ha tota la comunitat en xarxa, però no s'acaba aquí, sinó que al voltant de tot això la recerca i la innovació en general dels temes que es porten a terme com qualsevol altra universitat, però sobre el model d'aprenentatge és clau per poder treballar en aquesta línia. Passant això, perquè la UOC no ha passat de la presencialitat a la virtualitat, el que sí que us volia explicar és aquest seminari internacional que quan parlàvem amb la nena l'havíem acabat de tenir, i dels quals n'hem après com a mínim 4 lliçons d'aquest seminari que ara de seguida us comento els ponents. La primera, salut i malaltia en un món interconnectat. M'hi referiré a cada una. Aposta per l'educació interdisciplinària i interprofessional, aprendre a fer front a la incertesa i més salut digital i més aprenentatge en línia, esclar. En aquest seminari era de l'Organització Internacional, de l'Associació Internacional d'Universitats, i ens fèiem en aquesta pregunta, si estaven preparats per formar els professionals de la salut. I érem des d'Indonèsia, la Titi Sabriti, la Karolinska, la Maria Niemi, la Pam Friedman, que era l'exrectora de Gothenburg, de Suïssa, en David Sewanda, de Makerere University d'Uganda, i la Virginia Smith, de Western Sydney University. Després hi havia l'Albert Barberà, que és el director de l'eHealth Center de la UOC i que conduïa, i jo mateixa. I amb tot això, aquestes lliçons que us deia. Si alguna cosa ens ha posat de manifest la pandèmia és aquesta interrelació entre la salut humana, la planetària i l'econòmica, i com això té aquest impacte en desigualtats socioeconòmiques i sanitàries. Ho deia la Mariana Mazzucato, que és una economista que ha guiat, entre moltes coses, però entre les quals ha guiat tot el programa marc de nou Horizon Europe de la Unió Europea, que començarà l'any que ve, i que deia la crisi sanitària i l'econòmica van lligades de la mà. Com a investigadors de casa nostra han posat de manifest, és una malaltia de l'antropocè, i les solucions vindran per atacar, i la climàtica, perdó, les tres, econòmica, sanitària i climàtica van de la mà, i de les tres vindran, les solucions seran lligades també, van de la mà, perquè aquesta pandèmia ja sabem que ha saltat, és una zoonosi com les últimes pandèmies, i que això té a veure amb tot com treballem en aquesta línia. Per tant, entre d'altres coses, hem d'aconseguir que els estudiants siguin conscients que les epidèmies no són només problemes locals, sinó que tenen aquest abast internacional. Això ens porta a la segona de les
lliçons, que és aquesta aposta per l'educació interdisciplinària i interprofessional. És a dir, que si dèiem abans que aquesta prevenció de la transmissió no és només un problema mèdic, està clar que necessitem aquesta formació interdisciplinària on es lliguin salut pública, ciències ambientals per treballar en aquesta línia de prevenció i en això ho han de formar des de bon inici. Per tant, els plans d'estudis han de tenir una formació més centrada en la salut comunitària i també, i això ja en pandèmia o sense, amb la col·laboració amb professionals de diferents àmbits de la salut. Treballar conjuntament amb això des de que estudiem, ja sigui de la primer nivell de grau i després postgrau i la formació continuada, és absolutament necessària. Clar, si resulta que ens hem de treballar conjuntament en equip, en la comunitat, l'aprenentatge en competències socials o transversals, o com li diuen en anglès, els soft skills, que de soft no en tenen res, com ara el treball en equip o les habilitats de lideratge o les de comunicació i de gestió, de gestió de les emocions. La comunicació ens ho explicava ara la Belén, lo important que era, i la gestió de les emocions s'ha posat encara més en primer pla. Si inicialment ho pensàvem, durant la pandèmia això hem vist tot els alts nivells d'estrès i decisions complicades que això ha comportat i, per tant, no només hem de poder gestionar l'estrès per se, del que això representa de tanta gent visitant els sistemes sanitaris, sinó com enfrontar-nos a la incertesa. I aquest és un tret característic de la ciència. Sabem que la ciència avança a base d'anar-se qüestionant i d'anar canviant o anar refutant hipòtesis a vegades, i avui sabem un tros i demà en sabrem un altre. Això se'ns ha posat de manera crua durant la pandèmia, i acostumar-nos a adaptar-nos a les circumstàncies i aprendre que la ciència té aquest grau d'incertesa és un aspecte que haurem de gestionar encara més clarament a partir d'ara. I la quarta, tota la idea de més salut digital i més aprenentatge en línia. Això estàvem d'acord els 5 membres, tots ho vam dir de manera, els membres dels 5 continents, tots ho vam dir de més amunt i més avall. Per una banda, tota la idea de la salut digital, ho heu dit també tant en Ramon i la Belén, la importància que té la tecnologia i per exemple, un consell antitabàquic, per exemple, saber quina és la millor app per deixar de fumar hauria de ser un aprenentatge que hauríem de tenir, i que no passa només per veure si és user-friendly o no, sinó quina evidència científica hi ha al darrere i com avaluar una app, què s'ha de tenir en compte i tot el que hi ha al darrere, que la forma, tots els algoritmes que tenen a veure. I, per tant, això clarament ha d'entrar, no en futur, ha d'entrar dins la formació, ja sigui de grau com continuada en qualsevol professional de la salut que ho necessiti. I sí, si resulta que això s'aprèn, la millor manera d'aprendre a relacionar amb la tecnologia és a través de fer-ho servir, d'aprendre fent. I quina millor manera que fer-ho a través d'aprenentatge online. Fins i tot en aquelles universitats presencials caldria incorporar de manera normal l'aprenentatge en línia per poder-la integrar amb la resta d'aprenentatges per poder fer servir el dia a dia. I aquí acabaria la meva intervenció. Tant de bo la Covid-19 sigui aquesta oportunitat de transformació i que els canvis en aquesta manera d'educar i de relacionar-nos amb la comunitat no es reverteixin i que puguem continuar creixent cap a una comunitat global d'aprenentatge que, més, l'online ens permet viure de manera intensa durant tot el moment,
viatjant o sense viatjar. Doncs moltíssimes gràcies i veig que puc projectar amb el temps, amb el permís vostre, Ramon, doncs el projectaria el vídeo. A veure si puc, ho veieu bé, i si no, com que ja us l'he passat, també ho podreu veure. Amb més de 20 anys formant milers de persones en els seus estudis universitaris, on rau la seva qualitat? Què troben els estudiants quan entren al campus virtual? Com és l'experiència d'aprenentatge? Us convido a fer un viatge pel campus de la UOC. Aquesta és l'aula virtual de l'assignatura Claus del gènere i la ficció contemporània del màster de cinema fantàstic. A la UOC cada assignatura es desenvolupa en una aula com aquesta, on cada estudiant troba tot el que necessita per a dur a terme amb èxit el procés d'aprenentatge. El grup de companys amb qui es manté un contacte permanent i es fan activitats col·laboratives. Espais de fòrums i debats on es discuteixen qüestions claus sobre la matèria o es resolen dubtes. Un tauler des d'on el professor presenta l'assignatura i les activitats i dinamitza el procés d'aprenentatge. I una planificació temporal que ajuda els estudiants a organitzar-se al temps i conciliar l'activitat d'estudi amb la seva vida. A la UOC, totes les activitats d'aprenentatge han estat concebudes entorn de la consecució d'un repte. Aquest és el primer repte de l'assignatura Claus del gènere i la ficció contemporània. Es proposa als estudiants que facin de detectius i esbrinin les claus del gènere fantàstic a partir d'un conjunt de textos. En este bloque empezamos a trabajar lo que es una definición del fantástico. ¿El fantástico es un género o un conjunto de subgéneros? ¿Es un territorio narrativo bien definido o, por el contrario, es difuso? Les indicacions de l'activitat basada en un repte són especificades en un document que els estudiants es poden baixar. Fent aquestes activitats, els estudiants aprenen mentre els seus progressos són avaluats gràcies a un model d'avaluació contínua i formativa i reben un retorn, feedback, personalitzat amb el suport permanent del professorat. A més de les activitats orientades al repte, els recursos d'aprenentatge configuren l'experiència d'aprendre a la UOC. El disseny de l'activitat formativa de la UOC aplica una metodologia de cura de continguts. Els recursos són presentats en un agregador visual on cada contingut té una mida concreta i ocupa un lloc determinat segons la rellevància proposada pel professor. Cada repte té vinculats als continguts específics creats per la mateixa universitat o trets de recursos externs de qualitat. Tots han estat escollits per a desenvolupar una funció concreta en el repte i en l'activitat plantejada. Cada recurs va acompanyat d'orientacions, com ara el temps de dedicació recomanat i les orientacions necessàries per a ser utilitzat adequadament en el context de l'activitat. També proposem que reflexionin sobre qüestions d'actualitat o que busquin solucions de problemes vinculats al món professional. Aquest és el cas d'eLearn Court, un entorn de simulació on els estudiants desenvolupen tècniques i estratègies de negociació, mediació i arbitratge, o dels laboratoris remots on els estudiants accedeixen d'una manera remota als recursos d'un laboratori situats físicament a la mateixa universitat. El disseny de les assignatures basat en reptes i l'acurada selecció dels recursos d'aprenentatge potencien i reforcen el model d'avaluació contínua de la UOC, un model d'èxit de més de 20 anys. Fins aquí, moltíssimes gràcies de nou i estic a la vostra disposició per les preguntes que us calgui.